tu, vell 2025, et donem les gràcies per tot el que ens has regalat, perquè des del primer instant vas arribar com una estrela poderosa que il·luminava l'horitzó d'un nou curs. Gener, vas alçar el teló amb un homenatge especial. Celebràvem el 45è aniversari del nostre centre, quasi mig segle d'històries, d'aprenentatges i de vida compartida. I tu, 2025, vas començar recordant-nos d'on venim i la força que ens ha dut fins ací. En febrer, el color i l'alegria van omplir els carrers del barri. El nostre carnaval, viu i rialler, va desfilar com un riu de creativitat que contagiava a tot aquell que trobava al seu pas. Març, ens vas posar reptes importants i els vam superar amb orgull. La nostra falla, treballada amb dedicació i estima, va aconseguir el primer premi de les falles escolars del municipi. I quan arribà abril, la sorpresa va ser majúscula. Vam ser portada de grans diaris nacionals per la nostra celebració del Dia de l'Esport. Un gest senzill que ens va convertir en un crit d'energia, salut i convivència vist a tot el país. Maig va ser el mes de les recompenses. 2 projectes del centre van rebre importants guardons, reconeixent públicament el treball constant de tota una comunitat educativa que dona el millor d'ella mateixa dia rere dia. En juny, l'art es va apoderar de nosaltres. L'Ausiàs a escena va omplir l'auditori Joaquín Rodrigo amb llum, talent i emoció. Aquells dies, els nostres xiquets i xiquetes es convertiren en protagonistes d'un espectacle inoblidable, amb el colofó d'un innovacant majestuós. Juliol no va ser un descans. Continuarem treballant, preparant amb paciència i estima el nou curs. I agost, fidel company, ens va regalar un respir necessari per recarregar forces. Amb setembre torna la vida als passadissos. Malgrat les dificultats, la falta de personal i l'excés de feina, vam obrir les portes amb un somriure sincer per acollir, una vegada més, el nostre estimat alumnat. En octubre, la comunitat es feia més gran encara. Donarem la benvinguda al nou alumnat i celebrarem un Halloween divertidíssim, ple de màgia i rialles que encara ressonen entre les aules. Novembre ens va retrobar amb els llibres. La nostra Fira del Llibre va ser una autèntica festa de la lectura, una celebració del poder de les paraules i de les històries que ens fan créixer. I ara, en desembre, hem tancat l'any com mereix, amb esport, amb un festival de Nadal que ha brillat amb llum pròpia i amb la visita entranyable dels Reis d'Orient, que han omplit el centre de somnis i il·lusions. Així ha sigut tu, 2025. Intens, valent, inesborrable. Fins sempre.